Els científics han mesurat a partir de les dades d'una enquesta realitzada el 2011 el grau de felicitat I satisfacció dels 950 ciutadans de Barcelona en relació amb el seu nivell d'ingressos actual I l'evolució d'aquests ingressos en els 5 anys anteriors. La investigació de la UAB I la ICTA han afirmat que la reducció dels salaris en els 2 anys anteriors de l'enquesta no va suposar un descens de nivell de felicitat. Consideren que l'explicació més plausible és que la disminució dels ingressos és conseqüència de la reducció en les hores de dedicació al treball I, per tant, d'un increment del temps d'oci.